Hola gent, avui veurem una conversa de WhatsApp. WhatsApp, per cert, és un joc de paraules entre WhatsApp, que vol dir què passa, i app, que és l'abreviació de application. Està molt ben trobat el nom. Una conversa de WhatsApp que va fer pública la fiscalia entre l'assassí d'en Charlie Kirk i el seu company d'habitació. La conversa comença quan el company d'habitació rep el següent missatge. Drop what you are doing, look under your keyboard. Drop literalment vol dir deixar anar. En aquest cas vol dir deixa el que estiguis fent i mira sota el teclat. When the roommate looked under the keyboard, quan el company d'habitació va mirar sota el teclat, there was a note that allegedly read. Hi havia una nota que suposadament deia. Fixeu-vos en aquest ús curiós del verb read. Quan alguna està per escrit, podem fer servir el verb say, efectivament, o podem fer servir el verb read. La nota deia, I had the opportunity to take out Charlie Kirk and I'm going to take it. Vaig tenir l'oportunitat, o tinc l'oportunitat, o he tingut l'oportunitat d'eliminar en Charlie Kirk i l'aprofitaré. El company d'habitació diu, What? Què? You're joking, right? Ho dius de broma, oi? En Robinson, que és l'assassí, diu, I'm still okay, my love. Encara estic bé, no ha passat res, amor meu, atenció, perquè a més de ser companys d'habitació, també eren companys sentimentals. Eren homosexuals i el company d'habitació no només era homosexual, sinó que era transsexual. Dos col·lectius no gaire amics d'en Charlie Kirk. Potser això explica les ganes que tenia d'engegar-li un tret. Un només, Li va fotre una bala al coll, una sola, i es va morir a l'hospital. But I'm stuck in Orem for a little while longer yet. Orem és el lloc on va tenir, la ciutat on va tenir lloc l'assassinat, hauria d'anar amb O majúscula. Estic atrapat, estic encallat a Orem durant una estona, encara estaré atrapat a Orem durant una estona. Shouldn't be long until I can come home. No hauria de trigar massa fins que pugui venir a casa. But I gotta grab my rifle still. Gotta és una forma col·loquial de get to. Encara he d'agafar, encara he de recuperar el meu rifle. To be honest, fixeu-vos que en aquesta paraula la H no es pronuncia, una de les poques paraules amb H muda. To be honest, per ser honest, I had hoped to keep this secret till I died of old age. Havia imaginat, havia esperat poder mantenir això en secret fins que em morís de vell. I am sorry to involve you. Sento implicar-t'hi. El company d'habitació insisteix sobre si és veritat o no. You weren't the one who did it, right? Tu no ets el que ho ha fet, oi? I am. I'm sorry. Soc jo, ho sento. I thought they caught the person. Em pensava que havien atrapat a la persona, el responsable. No, they grabbed some crazy old dude. No, han agafat un home vell boig. Suposo que en aquell moment ell no ho sabia, però aquest que ell anomena vell boig, crazy old dude, és un tio que estava veient la xerrada d'en Charlie Kirk i li va semblar tan bé que algú li hagués fotut un tret que per ajudar-lo a escapar, perquè tingués temps d'escapar-se, es va entregar a la policia fent veure que havia sigut ell. Va confondre la policia durant molta estona sobre l'autoria, sense conèixer ni res, sense saber qui havia sigut el que havia disparat, i ara està acusat d'obstrucció a la justícia. Then interrogated someone in similar clothing. Després han interrogat algú amb roba semblant. I had planned to grab my rifle from my drop point shortly after. Havia planificat agafar el meu rifle al lloc on l'havia deixat poc després. But most of that side of town got locked down. Però la major part d'aquesta part del poble o de la ciutat ha sigut tallada, tancada, els carrers i tal. It's quiet, està tranquil. Almost enough to get out.
quasi tant com per sortir. But there's, aquí hauria d'haver un apòstrof, one vehicle lingering. Però hi ha un cotxe que no acaba de marxar. Why? Li pregunta el seu company d'habitació. Per què? Why did I do it? Per què ho he fet? Yeah, sí. I had enough of this hatred. Ja en tenia prou d'aquest odi. Ja en tenia prou de tant d'odi. Some hate can't be negotiated out. Algun odi, algun tipus d'odi no pot desaparèixer parlant, no pot acabar-se amb diàleg. Diu en Robinson, l'assassí o el presumpte assassí, if I am able to grab my rifle unseen, si puc agafar el meu rifle sense ser vist, I will have left no evidence. No hauré deixat cap prova. Atenció amb la paraula evidence, que vol dir prova. Prova, no pas evidència. Going to attempt to retrieve it again. Aquí falta am. I'm going to attempt, vaig a intentar recuperar-lo una altra vegada. Hopefully they have moved on. Amb sort hauran marxat. I haven't seen anything about them finding it. No he vist res de que l'hagin trobat. How long have you been planning this? Durant quant de temps has estat planificant això? Què us penseu? Que dirà 6 mesos? Doncs no, a bit over a week, I believe. Una mica més d'una setmana, em sembla. I can get close to it, but there is a squad car parked right by it. Encara segueix parlant del rifle. M'hi puc acostar, però encara hi ha un cotxe de patrulla aparcat al costat. I think they already swept that spot. Em sembla que ja han pentinat aquest lloc. But I don't wanna chance it. Però no em vull arriscar. I'm wishing I had circled back. Hauria d'haver donat la volta and grabbed it as soon as I got to my vehicle. I agafar-lo tan aviat com hagués arribat al vehicle. I'm worried what my old man would do if I didn't bring back Grandpa's rifle. Estic preocupat per lo que el meu pare, my old man, el meu vell, el meu pare farà si no torno el rifle de l'avi. IDEC vol dir I don't even know if it had a serial number. Ni tan sols sé si tenia un nombre de sèrie. Parlant del rifle, But it wouldn't trace to me. Però no els portarà fins a mi, perquè el rifle no és seu, és de l'avi. I worry about prints. Em preocupa les petges, I had to leave it in a bush. L'he hagut de deixar en un arbust. Where I changed outfits. On m'he canviat de roba. Didn't have the ability or time to bring it with. No he tingut l'habilitat o el temps de portar-lo. I might have to abandon it. Potser hauré d'abandonar-lo. And hope they don't find prints. I esperar que no hi trobin petges dactilars. En el rifle, tota l'estona parla del rifle. How the expletive, aquí no hi posen el que hi deia, un 99% de possibilitats de que hi posés fuck. How the fuck will I explain losing it to my old man? Com collons li explicaré al meu pare que l'he perdut? Only thing I left was the rifle wrapped in a towel. L'única cosa que he deixat és el rifle embolicat amb una tovallola. Remember how I was engraving bullets? Engrave vol dir gravar, escriure alguna cosa sobre una superfície dura amb una altra cosa dura, la punta d'un compàs, un punxó, i bullets vol dir bales. Recordes com estava gravant bales? Estava escrivint coses a les bales? The expletive messages, aquí tampoc hi posen la paraula, 99% de que era fucking. The fucking messages are mostly a big meme. Els putos missatges són sobretot un gran mem, un gran acudit, una gran broma. If I see notices Vulge Uwu on Fox News, si veig
Això d'aquí se suposa que és un dels missatges que va gravar en una de les bales a la cadena Fox, que és la cadena trumpista per excel·lència. I might have a stroke. Em donarà un atac de cor. All right, I'm gonna have to leave it. Diu, molt bé, hauré d'abandonar-lo, el rifle. That really fucking sucks. Això és una puta merda. Judging from today, a jutjar per lo d'avui, I would say Grandpa's gun does just fine. I don't know. Diria que l'arma de l'avi funciona bé, no sé. I think that was a $2,000 scope. Aquesta K és el símbol de 1.000, no? com a quilògram o a quilòmetre. Crec que era una mira telescòpica de $2.000. Delete this exchange. Esborra aquesta conversa. Li diu l'assassí al company d'habitació. My dad wants photos of the rifle. La cosa es complica. El meu pare vol fotos del rifle. He says Grandpa wants to know who has what. Diu que l'avi vol saber qui té què. The feds released a photo of the rifle and it is very unique. Els federals, o sigui, els agents de l'FBI, han fet pública una foto del rifle i és molt únic, és molt rar. He's calling me. M'està trucant el pare, no?, per saber que el rifle... not answering. No estic contestant. Continua ell mateix. Fa estona que el company d'habitació no respon. Since Trump got into office, des de que en Trump va ser escollit president, my dad, el meu pare, has been pretty die-hard MAGA. Ha sigut un MAGA empedreït. MAGA són les sigles de Make America Great Again. Fes Amèrica gran una altra vegada. I'm gonna turn myself in willingly. M'entregaré voluntàriament. One of my neighbors here is a deputy for the sheriff. Un dels meus veïns treballa a l'oficina del xèrif. I acaba aquí la conversa. You are all I worry about, love. Tu ets tot el que em preocupa, amor. I'm much more worried about you. Estic molt més preocupat per tu. Don't talk to the media, please. No parlis amb els mitjans de comunicació, si us plau. Don't take any interviews, no facis cap entrevista, or make any comments, ni facis cap comentari. If any police ask you questions, si cap policia et fa preguntes, ask for a lawyer and stay silent. Demana un advocat i roman en silenci. Doncs apa, fins aquí el vídeo més morbós d'anglès amb accent obert. Si voleu que faci més vídeos morbosos, subscriviu-vos al canal. I si no voleu que faci més vídeos morbosos, subscriviu-vos al canal. Vinga!